Des que fa 2.000 anys els xinesos van descobrir la manera de fer paper, que no hem deixat de trobar-li utilitats. Al paper s'hi poden escriure cartes d'amor, s'hi pot compondre música o s'hi pot anunciar qualsevol producte. Hi ha papers de tota mena i de tota mida. Papers en blanc, papers impresos i papers per a usos molt privats. A través del paper ens informem, ens culturitzem i ens entretenim. Amb el pas dels anys, però, vet aquí que els papers s'han acabat convertint també en objectes cobdiciats pels nostres col·leccionistes. Dos cops a l'any, els col·leccionistes de paper tenen una cita a les cotxeres de Sants. Aquí hi troben cromos, postals, cartells, diaris, paperots i altres objectes que desitgen. Nosaltres hem vingut buscant-hi algú que plegui revistes. Perdoni, vostè col·lecciona revistes? Sí, bueno, no, revistes concretament no. Jo col·lecciono anuncis publicitaris, que clar que surten a les revistes. I en té gaires? Milers, poder milions, poder 1 milió. Milions! Caram, ens han agafat ganes de veure-ho. De moment, però, deixem els col·leccionistes remenant papers i anem a Salt, a saludar l'Albert. Si els anuncis són la ceba d'en Joan, els TVOs són una de les aficions de l'Albert. TVOs o còmics? Depèn, perquè de fet TVO és el nom castellà que es va donar a partir del TVO que hi havia, còmic és el nom internacional que ara es fa servir. Abans aquí es parlava de patufets, perquè el patufet era tan famós que tothom parlava del patufet. Potser historieta seria un nom neutre, potser seria el millor. Ens en ensenyes unes quantes? Sí, i tant. Veniu. Bé, aquí tinc contes d'aquests petits que es donaven a vegades de regal als nens, als restaurants o quan es compraven alguna cosa. Doncs hi havia tots aquests còmics petits. Bé, també hi ha cromo i altra cosa d'il·lustració que no és el tema d'avui. I aleshores aquí ara entrarem en el lloc en què tinc molt de TVO classificat. TVO, pulp... Què és això del pulp? El pulp és la novel·la de quiosc, fonamentalment, aquest tipus de novel·la popular, de ciència-ficció, policíaca. En certa manera, la lectura dels homes dels anys 30, 40, 50, en una època que no hi havia televisió i la lectura era una cosa fonamental, molt més que avui. Aquí hi ha, en fi, doncs, els Pulgarcitos, el Capitán Trueno Extra, el Patufet, una col·lecció gairebé completa, el Pulgarcito, el DDT, els Tintins, còmics de l'època d'abans de la guerra, el Pocholo, Mickey, en fi, moltes coses d'aquestes. En principi tot això havia de ser pels còmics classificats, però com sol passar amb els col·leccionistes ha quedat tot invadit i també hi ha coses per classificar i per això hi ha per terra coses que no estan encara ordenades. Déu-n'hi-do. Però posats a generar nostàlgia, hi ha un objecte col·leccionable que encara en genera més que els TVOs, els cromos. Ens han dit que en aquesta botiga de Gràcia en podrem trobar de tota mena. Hola. Hola, que tens cromos? Sí, quin tipus de cromos? Perquè hi ha molts cromos. Cromos del xocolata, cromos trucalats... Aviam, el boom dels àlbums de cromos és sobretot a partir dels anys 50, amb el que es fan les grans produccions cinematogràfiques, sobretot, i llavors es treuen als quioscos sobres amb el que els nens, a través d'un àlbum, van completant la col·lecció. Aquí, per exemple, tenim el Robin de los Bosques, tenim també el Ben-Hur, després tindríem altres tipus que són de tipus més cultural, com ara això, de la conquista de l'espacio. Cap als anys 60 es desenvolupen tota una sèrie d'àlbums amb marques comercials que regalen a través dels productes, com es feia antigament amb el xocolata, però aquesta vegada amb àlbums, com per exemple, recordem els àlbums del Bimbo, com per exemple aquest, amb el que ja els cromos s'obtenien a través de comprar el producte. Aquests àlbums estan molt macos perquè són sobretot de tipus molt cultural. Què busquen els col·leccionistes adults? Normalment busquen els àlbums que havien remenat a la seva infància, els que havien canviat al col·legi.
i sobretot també els àlbums de les lligues de futbol, que es feien molt. Bon dia. Hola, bon dia. Passeu, passeu. I aquest és l'arxiu. Aquí n'hi ha, no milers, milions n'hi ha d'anuncis aquí. Perquè cada capsa hi ha uns 700 anuncis, on hi han arxivats tots els anuncis que he pogut recollir per anys, per temes, per productes. En fi, aquí hi ha pràcticament la història de la publicitat espanyola. Quants anys has trigat per fer aquesta col·lecció? Doncs uns 40. Vaig començar molt jove, uns 40 anys. Aquests són anuncis de l'Orange Cruix, de diferents èpoques. Aquest del suport és de Gaceta Il·lustrada dels anys 50. Aquest és de les festes majors de Badalona, de la Citrània, també dels 50. Després, n'hi ha diversos. Aquest és també de la limonada gremial, també és de la mateixa època. Després aquest és un de la dona catalana dels anys 30, que aquest estava, de l'Orange Cruix, estava en català. I a vegades tinc campanyes completament arxivades, que això és el bo també de tenir les campanyes, no anuncis sueltos, sinó tenir tota la col·lecció de tot el que va anar sortint. Perquè llavors veus tota la història de lo que es pretenia publicitar, no? Hola, senyor Màriu. I companyia. Hola, què tal, Joan? Com estem? Com va això? Mira, aquí a veure què és el que tens per mi. Doncs mira, ara m'estava preguntant aquest senyor dels cromos de xocolata i tot això, no? I jo li estava explicant que tu ets un gran col·leccionista, el primer col·leccionista potser de Catalunya i d'Espanya, de cromo antic, sobretot de cromos del segle passat fins abans de la guerra, no? Fins abans de la guerra, sí. Inclús ha fet un catàleg, no?, explicant tota la seva col·lecció. Explicant lo meu, explicant lo que jo tinc. No dient res més. Doncs mira, ja que aquests senyors estan molt interessats en això, els podries convidar a ensenyar-los una miqueta per el que tens a casa. Si volen vindre, escolta, que vinguin, que passin per casa. Bé, i aquí és l'estudi de les meves filles, que ja els he invadit també, perquè el problema dels col·leccionistes és que no hi ha mai prou espai. Això és literatura de quiosc, de l'oeste, policíaca, ciència-ficció, també literatura femenina, novel·la femenina, hi ha una mica de tot. Això doncs és literatura adolescent, Tintins, Astèrix, pel·lícules de Disney, per allà baix també hi ha còmics. Aquí fonamentalment hi ha conte infantil il·lustrat, i tota aquesta part d'aquí és folk i torres i llibres il·lustrats per Junceda, el Patufet de la postguerra, la col·lecció d'històries, tot això està posat en doble fila perquè no hi ha espai per tot, no? I aquí aquest còmic als anys 40 es va fer seguint la influència italiana o copiant còmics italians, com el Pequeño Sheriff, per exemple, aquest és el número 1. Cada TVO té el seu preu en funció de la sagrada llei de l'oferta i la demanda. Pel número 1 de Bill Cody de 1951 es poden arribar a pagar més de 100 euros. Tots aquests llibres que veiem tan ben enquadernats, en realitat no són pas llibres, són àlbums de cromos. Crec que és una bona col·lecció. 65.000 cromos, no sé, 70.000, per dir alguna cosa, crec que és una bona col·lecció. Després falta això del Liebig, que em vaig liar amb això, que no vaig poder anar mai al cine amb la meva dona, perquè no tenia calés. Francament, si tenia 10 pessetes, anava al migdia a Sant Antoni, me les gastava, i quan arribava a casa em deia que anem a l'Excelsior. T'has gastat els cèntims? Pues sí, m'he gastat els quartos, no podem anar al cine, i no anava al cine. Però bé, aquí he separat unes coses que són molt curioses. Potser aquest per l'antiguitat, no? Perquè és un almanac de 1868 pels nens, que ja està ple d'il·lustracions, que ja algun nen ja va posar color i tot. Més que res per l'antiguitat que té,
i perquè es vegi que comença a haver-hi literatura infantil al segle XIX. Però bàsicament la literatura infantil és una cosa del segle XX i aquí un dels primers productes de més èxit és el Patufet. Aquest és el primer número del Patufet, però va agafar una fama tan gran que al final Patufet va ser sinònim de qualsevol publicació infantil a Catalunya. Va venir després el TVO va tenir una fama immensa i a més va continuar encara després de la guerra, perquè el Patufet naturalment va ser prohibit el 39, i va ser prohibit i va ser substituït al començament només per literatura infantil del règim, com per exemple la revista Fletxa, que és aquesta, aquí hi ha el número 1, d'aquesta revista que era de Falange, Fletxa, arriba a Espanya, tot era propaganda del règim, amb tots els mitjans, amb un gran paper i, en fi, amb tot el luxe. Remenant, a través dels anys, he trobat coses molt curioses de la publicitat i anuncis. I, per exemple, similituds. I aquí us n'he preparat unes quantes. Mira, per exemple, aquest és l'anunci de l'Audi, del Camell i el Guepard. Aleshores, aquí hi ha la similitud dels dos guepards que s'estan fent al petó. El guepard és exactament igual que el de l'anunci. Després aquí hi ha dos hipopòtams, que també la idea de l'anunci és exactament igual. I aquest del Benetton exactament és igual, dels dos animals que s'estan fent al petó. Després, aquí hi ha aquest del Ford i de l'Swatch, dels rellotges. Però la foto és una foto cenital d'una platja, on aquí hi ha un senyor amb una tovallola i aquí hi ha el cotxe. Però la idea és exactament igual. I després aquest és molt curiós perquè jo l'any 83, que estava treballant a Madrid a l'Intes, portava el conte de l'RD8 i vaig fer aquesta valla de 3x8 amb l'estilo. I després la sorpresa meva va ser que a l'agost del 97 a l'Opel va treure exactament un titulat La partitura, però la similitud de l'anunci és exactament igual. Aquest va ser el culpable de que hi hagués tot això aquí. Aquest cromo. Història d'Espanya, batalla de Trafalgar. El 131. Tot xocolata Boix. A casa buscant, mirant, vaig trobar els cromos de quan jo era petit i en aquesta col·lecció faltava aquest cromo. I sabia que a Sant Antoni, que vaig al mercat, hi havia un senyor que em venia. I vaig anar allà el diumenge després de casar-me, el segon diumenge, vaig anar allà a buscar el cromo aquest. Em va anar fent passant raons, primer una setmana, jo ja em vaig quedar-me 2 col·leccions baratetes, de 2 pessetes o 3. El segon diumenge vaig anar-hi un altre cop, i va dir, no m'hi han recordat, ja li portaré. I el tercer diumenge tampoc se'n van recordar. I llavors jo vaig agafar la col·lecció que tenia ella a sobre sencera, vaig treure el cromo que em faltava, me'l vaig posar a la butxaca i encara vostè, dic, quan busqui el meu el posa aquí i tindrà la col·lecció un altre cop completa. Bueno, de xerit vam començar a parlar allà, jo vaig quedar unes altres col·leccions i ja va estar liada. L'altre diumenge també, la meva dona sempre tenia feina a fregar els diumenges i bueno, doncs jo anava a Sant Antoni. És un vici, és un vici això d'anar allà a Sant Antoni. Encara hi vaig ara. Això és el Superman, adaptat a la situació espanyola, se'n deia Ciclón, perquè no es podia dir Superman perquè era anglès, s'havia d'espanyolitzar, i aleshores doncs, aquests són els primers números de Superman publicats aquí. Després de seguida va sortir el Pulgarcito. El Pulgarcito és una revista que es va fer famosíssima dels primers anys de la postguerra. I pel que fa al còmic català, naturalment estava prohibit, però hi va haver una escletxa, que és una publicació d'hispanoamericana, amb l'excusa del tema històric, doncs surt aquesta publicació, que és Història i Llegenda, i bé, aquest és l'exemplar, el primer còmic que em van comprar, que em va comprar el meu pare, que naturalment això dels còmics no li semblava gaire bé, però com que aquest era en català, doncs me'l va comprar, i aleshores doncs vaig fer aquesta col·lecció que l'he completada de gran. I de fet l'exemplar que vaig tenir el vaig substituir un dia que em vaig trobar en més bon estat, i sempre he tingut aquesta sensació d'haver traït, no? d'haver fet una traïció, perquè no és el que jo havia comprat o el que m'havien comprat, sinó un altre millor, no? Aquí tenim un dels primers TVOs en català de la postguerra, Els infants, publicat el 1958. Malgrat el seu valor històric,
es pot aconseguir per només 12 euros. Una altra de les coses que et permet descobrir mirant molts anuncis són que els missatges publicitaris a través dels anys han canviat i avui en dia serien completament impensables els que us mostraré. Per exemple, ¿crees que son horas de volver a casa? Ay, amiga mía, si eso ocurre una vez no tiene la menor importancia, pero cuando un marido llega tarde todas las noches es hora de mirarse al espejo y hacer balance de su atractivo femenino. Dermiluz, la luz de su cutis. No la guarde como una porcelana, medias platino, homenaje a la mujer. Ahora es una niña, chiquitina y dormida. Algún día se hará una mujer y algún día llevará medias gama. Aquest del tabac, per exemple, a les escenes d'una oficina, ara és impensable tot això perquè s'ha de fumar al carrer. I diu, ara és el moment de fumar un Camel. No és la cosa més normal. Després això és una reunió de feina, completament tots amb els seus dossiers i tal, i aquí s'estava prenent tots una copa de 103. Los que más entienden aconsejan etiqueta nega 103. I aquest és tremendo. Diu, si vive mejor, pues beba mejor. I aquest també és curiós, diu, dame veterano, dame. Diu, eso es lo que te voy a dar. Aquest del Roger Moore, una campanya del 103, que el text diu, la última copa, Roger, diu, de 103 siempre la penúltima. Aquest és tremendo de lo quix que és, diu, su amigo le espera, diu, Terry, centenario Terry, mejor imposible. Y aquest és tremendo, lanzamiento internacional de l'Anis Cusenier, póngase en órbita con los grandes licores franceses. I aquest, bueno, cumple con su beber, davant copejant tots davant del cotxe i una festa campestre. Burdons, dry gin, su ginebra, senyor. I aquest del cotxe, seguro que le gusta correr. Diu, pues ahora corra seguro, amb un Simcamí. Aquesta és la mateixa part de la campanya. Diu, a 140 por hora, su suegra no perderà un punto. Ara el que perdria els punts seria el gendre. Aquí hi ha aquests, que són d'història de Catalunya. Són aquests cromos, que també anaven sobres. Preu 10 cèntims. Hi havia un senyor que era, no sé, devia ser comissari de policia, aquell home que també col·leccionava cromos, i venia per allà a Sant Antoni, i van fer un comentari de que no es venia en aquesta col·lecció. I li va dir, tu me das esta y esta, yo te los hago vender todas. I el diumenge següent va vindre amb el cotxe que donava, l'home es veu que estava de servei, va vindre allà amb 3 o 4 policies d'uniforme, van allà, vinga, parte, van agafar la caixa allà de Sant Antoni i la van tombar. Ja va córrer la veu que busquen una col·lecció, que no busquen la col·lecció, perquè hi ha un cromo que parla de les lleis, de l'Estatut, ja parla dels programes d'aquí que van anar a Madrid. I el diumenge següent no tenia cap col·lecció d'aquestes, les van anar venent totes. Som a Girona i l'Albert ens porta a buscar TVOs. I aquí ara n'hi ha una llibreria de vell que és la més tradicional de Girona, que és tota una institució aquí perquè va ser la persona que va començar amb el col·leccionisme de paper, que és el portal del col·leccionista, que ja veureu que és una botiga que és impressionant per la quantitat de coses que hi ha dintre, en fi, les que encara té guardades, no? Encara molt més. Hola, Joan. Hola, Albert, què tal? Remenant coses, Vaig entrar alguna cosa, aviam si me recordo què era, aviam si mentre el vaig buscant per aquí, si vas enviant aquest àlbum, A veure. aviam si l'en trobo. Què és francès, això, o és d'aquí, o...? És francès. I llavors aquí n'hi ha aquests còmics, que és l'últim que ha entrat. Està bé, són raros. Ah, mira, aquest es feia aquí a Girona. Sí, el Tatlà. Aquí va haver 3 èpoques diferents. Bueno, sí. Aquest és el més bo, mira, més antic. Sí. I el preu? Sí, els còmics te podia deixar... Hi ha de 3 euros i 6 euros. Doncs vinga, està bé. Hi ha un joc de cartes aquí, de Palamós. I això no es trobava, impossible trobar-lo. I jo, per d'aquests que voltava per allà a Sant Antoni, el vaig trobar. I vaig pagar 100.000 pessetes.
100.000 pessetes, del joc de cartes, 48 cartes. Bueno, vaig vindre aquí més content, que tenia el joc aquest de Palamós, que ens trobava, no sé què, mig any. Va sortir una partida de jocs de cartes d'aquells, es venien a 12 pessetes el joc. Ni Marràqueix ni Tombuctú. Això és el Mercat de Bellcaire, els populars encants vells de Barcelona. Hi vinc sovint, menys dissabtes que està molt ple, normalment sí que s'acostuma a trobar. I com que ja també més o menys saben el que jo busco, ja també hi ha parades que ja em coneixen i m'ho guarden a vegades, inclús em truquen per telèfon. Però bueno, és l'aventura també del trobar i tot el que més. I avui què vens a buscar? Ui, avui m'agradaria trobar revistes antigues dels anys de la guerra. No per la guerra, sinó pels anuncis que allà hi havia, perquè són escassos i són molt raros, vull dir, els anys 36 i apenas se'n feien, i costen, i en tinc pocs, la veritat és aquesta. Però no se sap mai. Hola, buenos días. No tienes nada hoy. ¿Revistas? Sí, pero son revistas francesas. Míralo. Americanos. Hola. Una, pero una no. Hay una bolsa llena. Bueno, he hecho una ojeada por aquí y ya está, pero ya lo veo que no. Todo esto es Marie Claire, todo esto es francés. Sí, bueno, una. A vegades veus feixos de revistes que sembla que hi haurà alguna cosa i al final no trobes res. Más antiguas tendrías que tener. De los 70s. Esto es lo que es. Ara anem amb un altre... Això més que llibreria de vell és una botiga de col·leccionisme, perquè també hi ha objectes i coses de col·lecció, i es diu Vell i Vell. Vell amb V alta i Vell amb V baixa. És una botiga que hi ha coses de col·lecció. Hola, bon dia. Hola, Albert. Què tal? Vens a veure els còmics? Vens a mirar els còmics? Sí, tens coses? Sí. Aquests són els últims que ha trobat la Teresa. No sé si és interessant, hi ha diversos que són de Novaro. Mira, sí. Vaig vist-los mirant, no sé. Aquests de Navarro són aquests mexicans que fan aquella olor. Jo tenia un cosí que quan anava a casa seva obria l'armari i ja em venia tota l'olor de tots els això ja és una doble... Sí. I era el còmic d'aquest de tradició americana. De fet, la qualitat no era pas molt bona, però eren... I el Superman es divulgava a través d'aquesta col·lecció. És un que he trobat, Sí, miraré a veure què em falta. Mira, en Freud. Quina imatge, dels somnis, no? Aquesta espècie d'animal aquí. Jo coneixia la que els censurava a Barcelona, als TVO. Jo havia tingut moltíssims perquè després de censurar me'ls regalava. Bueno, doncs sí, em quedaré alguna cosa d'aquestes, Els que vulguis. Molt bé, molt bé. Hola, buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, estamos bien. No tienes revistas hoy. Hoy todos son libros, ya lo veo. Pues otro día tendrás revistas y haremos negocio. ¿Vale? Està a la vista. A vegades, mirant llibres que semblen llibres, són revistes que estan enquadernades i després allà estàs millor perquè les tens totes una darrere l'altra. Hola, buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Bien, ¿tú? Bien. Aquí tenemos todas antiguas un poquito. Sí, pero veo que no tienes ninguna revista hoy. Sí, tengo un poquito ahí adelante. Tengo cosas aquí.